7 ràdios i 20 hores de directe. Ràdio Associat, veus unides. Comença l'última hora d'aquest Ràdio Associat, aquí des de l'estudi de Ràdio Rambles, al centre de Barcelona, davant del Palau de la Virreina, i ens acompanyen dues representants de l'Associació Superalictus de Barcelona, que és una entitat sense ànim de lucre creada el 2014 amb la finalitat d'orientar i fer costat a les persones que han viscut un ictus i el seu entorn per tal de millorar la seva qualitat de vida. Ens acompanyen la Gina, que és terapeuta ocupacional, i la Glòria, que va sobreviure a un ictus hemorràgic i que té com a seqüeles una hemiplegia dreta. Molt bé, doncs comencem aquesta petita entrevista. Comencem amb tu, Glòria. Com ha estat viure un ictus? Bueno, bona tarda, primer de tot. Molt maco, és superoriginal. Estem superfeliços de que ens heu convidat. Doncs bé, superar un ictus no és gens fàcil, és com un terratrèmol i també depèn molt de la lesió. En el meu cas vaig començar amb un mal de cap bastant gran, no li vaig fer gaire cas en el seu moment i va derivar en un ictus hemorràgic amb un derrame cerebral que la part esquerra va quedar bastant tocada i tota la part dreta la tinc amb una lesió, una paràlisi, una hemiplegia que es diu. També la part la vaig tenir-la una mica a nivell cognitiu, també sempre afecta bastant, no? El cervell, sempre que hi ha una lesió. I a poc, amb molta paciència, m'he anat recuperant, amb ajuda sobretot de la família. Després vas passant passos a l'hospital, també t'ajuden molt, les terapeutes, els metges, tothom. I vas passant per diverses lesions, la crítica, la de rehabilitació pura i dura, arribar a casa i veure que tot el que tenies ja no serveix, has d'adaptar la casa, la feina tampoc la que feies pots fer-la allà. És un canvi molt gran i necessita molt d'acompanyament. L'ictus és una malaltia molt real, però que alhora no sempre se li dona molta importància. Què és, Gina, un ictus i què comporta? Doncs un ictus és una malaltia cerebrovascular, és a dir, hi ha un accident a un vas sanguini que passa pel cervell, ja sigui per una obstrucció o per una ruptura, i el que provoca és que les neurones, que són les cèl·lules del sistema nerviós, morin. No els hi arriba oxigen, moren, i això comporta que es tingui una lesió del control motor, no? Una lesió física, però és la part visible. Després hi ha una part no visible, aquesta malaltia invisible a la que hem de donar més força i més visibilitat, que és la part cognitiva, l'atenció, la memòria, aquestes funcions executives, això que fa que em pugui orientar, que pugui veure els colors, que pugui prendre decisions. Imagineu-vos tot el que implica amb una vida d'una persona i del seu entorn patir un ictus. Com podem detectar si tenim un ictus? Com ha dit la Glòria, és un mal de cap intens, lleu. Com pot ser una persona si està patint un ictus o no? Per què? Hi ha diferents manifestacions d'un ictus. El primer i el més important és la prevenció. I després, si veiem que a la nostra família o al carrer s'ha de fer molta educació en aquest sentit sanitària, veiem que una persona pot estar patint un ictus, doncs el que farem serà fer-li parlar per veure si pot comunicar-se de manera normal. La farem riure, aviam si pot aixecar les comissures dels llavis, farem aixecar-li els braços i sobretot el que s'ha de fer és trucar al 112, emergències sanitàries, i òbviament seguir totes les instruccions que ens donin. Glòria, tu vas patir l'ictus. Com vas conèixer aquesta associació de Superalictus i què ha representat per tu a nivell personal i també a nivell familiar del teu entorn? Clar, quan passa la fase crítica i que ja te comences a adonar de lo que t'ha passat i tot això, t'enfrentes a molta solitud, molta incomprensió perquè la gent no acaba d'entendre el que t'està passant, molta frustració perquè vols fer coses i no pots, perquè el cervell no arriba l'ordre al teu cos. I normalment acabes amb una depressió important, que acabes assumint que és així, que has de passar aquest dol, que la persona que eres ja no tornarà,
perquè és una de les lacres que estem patint, no? Pues que no hi ha suficient investigació en rehabilitació. Potser en neurocirurgia sí s'estan salvant moltes vides, però a nivell de rehabilitació crec que falta molt encara per recórrer, perquè clar, queden moltes vides tocades que no... Llavors, quan vaig passar un any i mig de rehabilitació, diguéssim que ja a l'hospital, bueno, jo em vaig rehabilitar a la Vall d'Hebron, però bueno, és igual, clar, ja arriba un moment que arribes a una fase molt estancada, no? Has donat bastant el màxim que podies. Llavors em van recomanar anar a l'associació Ictus Barcelona, perquè així coneixeria gent com jo i tal. En un principi vaig ser reàcia perquè bueno, jo deia no tinc res a veure amb tota aquesta gent, no? Però clar, realment aquesta gent és la que em comprenc. No? Quan jo dic estic cansada, ells saben a què em refereixo. Quan els dic no puc caminar, em fa mal el genoll, saben a què em refereixo. No sóc una pupas, no? Vull dir, i vaig trobar molta comprensió, molts amics i amigues, no? Que encara ja fa 5 anys i encara estan. Gent maquíssima, també et canvia molt la vida, llavors, clar, totes les coses que tenies al cap és que canvien, no? Hi ha coses més importants que et conviden a pensar que la vida és una altra cosa, no? No el que jo pensava. Es fa tot un replantejament vital. Hi ha amics que els que eren amics es queden, els que no eren marxen, perquè bueno, pues, no ho acaben d'entendre, a vegades és desconeixement. Trobo que és una malaltia molt invisibilitzada, l'ictus. Vull dir, la gent té la idea, o jo també la tenia abans de patir-la, que això la tenia la gent gran i moria, ja està. Però no, cada cop hi ha més gent jove, també per l'estrès, pel ritme de vida, per el que mengem, per la forma, el sedentarisme, tot això provoca problemes cerebrovasculars i cerebrals, evidentment, i cal molta prevenció, molta informació, molt empoderar aquestes persones que com jo, molts som joves encara, i ja ens deixen com en un racó, no? Bueno, pues tú ya estás y ya no podemos hacer más por ti, no? La frase aquesta que, clar, no... I trobes essencial que la gent que hagi passat un ictus busqui ajuda en associacions com la vostra, dedicada precisament a superar un ictus? Bueno, per mi és fonamental. Vull dir, és fonamental que acudeixin a aquestes associacions perquè trobaran a gent que ha passat per lo mateix, a més, independentment de les seqüeles més o menys greus, perquè jo m'he trobat gent que no ha tingut moltes seqüeles, perquè, bueno, també és la lesió, les neurones que s'hagin dut per davant, no? Si és un derrame, en el meu cas va ser un gran derrame, realment no hagués sobreviscut fa 5 anys, no? Ara en la tecnologia que hi ha, sí, però m'ha quedat una bona seqüela. Però igual he parlat amb noies que no li han quedat seqüeles, però es senteixen igual o pitjor. Vull dir, que els hi ha trastocat la vida, això de dir, ostres, és que en el meu cap no sé què ha passat, però... Quin tipus d'activitats feu a la vostra associació perquè sigui tan important per tal de treballar contra l'ictus? En un primer moment fem una entrevista d'acollida, ¿vale? S'ha de tenir molta sensibilitat al principi, veure en quin estat està. A nivell familiar hi ha gent que també es queda molt sola, molta gent, la parella també no està a l'alçada o per lo que sigui no es veu capaç d'assumir això, perquè clar, hi ha gent que queda, fins i tot no pot parlar, cognitivament pot estar tocada, hi ha gent que això ho porta malament i bueno, hi ha de tot. Llavors, veure quina és la seva situació. També tenim, des de fa un parell d'anys, la BRIC. La BRIC és una entitat que s'ha format fa poc, que com el nom diu, és per tota la família, perquè la família també ho passa molt malament, perquè clar, quan tu estàs a l'hospital estàs rodejada d'enfermeres, terapeutes, com la Gina, gent alegre, que té molt visibilitzat això, i quan surts de l'hospital et trobes gent que no té ni idea del que t'està passant, que no saps parlar i et gira la cara perquè, ostres, què li passa a aquest? Vull dir, està molt estigmatitzat el tema cerebral. És com si ja està.
i no, i el que nosaltres volem és que la gent s'integri a la societat. Fem moltes activitats culturals, teatre gràcies a la Propa, passejades per al barri gòtic o per Barcelona, i la gent és que veus la cara de felicitat i l'agraïment de la família, que això no té preu. Això no té preu. Per mi va ser molt important. Va ser molt important. I tu, Gina, en quin moment com a terapeuta decideixes treballar per recuperar-se d'un ictus? En quina fase comencem a treballar amb la persona per recuperar-se? Bueno, sí, també, jo preguntava més a nivell personal, però també ens pots respondre a aquesta pregunta. Bueno, el tema, tant la Glòria com jo som voluntàries de l'associació. El tema és que jo fa molts anys que em dedico a la neurorehabilitació i sí que és cert que al treballar en un hospital doncs veia que hi havia una continuïtat assistencial, però un cop aquestes persones els hi donaven l'alta, de sobte de tenir un rol de pacient, que és una paraula que no m'agrada gens, pacient, havien de sortir a la comunitat amb tot el que això implica. Implica un tema de barreres arquitectòniques, barreres socials, que no us podeu imaginar les que hi ha, llenguatge no inclusiu, no? De sobte et donen una plaça i és una plaça de minusvàlidos. ¿Minusválido de què? No, una plaça de pàrquing. Dóna-m'ho perquè tinc mobilitat reduïda. O bany adaptat, bany de minusvàlids. No, bany, ja està. Llavors vaig veure que hi havia una necessitat de treballar aquesta rehabilitació a la comunitat, que és on realment jo adquireixo el rol de mare, el rol de parella, el rol d'amiga i vull anar a un concert. Per tant, també tenim un objectiu molt inclusiu de treballar vers la teràpia o aquesta, la missió de l'associació és treballar vers la comunitat. No? De fet, fem activitats com Cinefòrum, on els socis escolleixen una pel·li, anem a un cine i veiem la pel·li i la comentem, un cine adaptat. O l'última activitat que hem fet amb els estudiants de l'Escola de Disseny de Moda, Ojalà Project i el Museu del Disseny, on han fet els socis i els estudiants una cocreació de moda inclusiva. Imagineu-vos passejar per les Rambles i no hi ha roba que em pugui posar perquè tinc una hemiplegia, perquè no distingeixo els colors, perquè aquesta textura em molesta. Llavors era també un aspecte de sensibilització a la societat i això era com una meta de hem de portar la rehabilitació a la comunitat i que ens vegin i que vegin que estan entre nosaltres. I això és la necessitat que em va sorgir. Per una banda, hi ha una necessitat mèdica per demanar més rehabilitació després, perquè clar, no s'acaba en un any, no rehabilites, això és crònic i això és de per vida, tant logopèdia com cognitivament com a nivell físic. I a part hi ha una part que a nosaltres també ens agrada ressaltar, que és social. Vull dir, estem aquí, hem sobreviscut a un ictus, tenim unes seqüeles. Si preguntes a qualsevol de nosaltres, ningú se sentirà minusvàlid. Jo no em sento minusvàlida, ni minus que ningú. De fet, jo crec que he fet una feina d'empoderament, no? De dir, ostres, doncs mira, jo he sobreviscut. Molta gent no pot dir això, que he sobreviscut a un derrame cerebral, i estic aquí i tinc dret a vestir-me a la moda, a poder anar a qualsevol lloc i que les barreres no siguin un impediment i tantes coses que estem treballant que ens falten mans. Des d'aquí fem una crida que si vol algú ser voluntari, jo què sé, per acompanyar-nos al Liceu, que anem a veure òpera. També fem tallers Trobem que és molt important la digitalització, perquè ara mateix tothom té un ordinador o un mòbil, i ara hem instal·lat una aplicació que és Playoff, que tot ho fem a nivell ordinador, no? O sigui, res de cartes ni de trucades, no? I la gent està... També per la Covid la gent van fer activitats per Zoom, perquè dèiem, és que hem de continuar donant servei, no podem dir a la gent, bueno, ja ens veurem quan... No, la gent si no es deprimeix, tenim una tendència perquè ja has passat per una depressió i saps que el camí, ja saps quin és el camí, no?, per tornar, i has d'estar activa, molt activa. Jo dic que tenir un derrame, un ictus, és una putada si ets una persona que no li agrada fer exercici.
A mi no m'agradava i és una putada perquè és que com no facis exercici no et podràs moure, vull dir, directament. Així que res. I, bueno, abans de fer aquesta pregunta volia fer una altra, que és, compteu amb altres entitats que col·laborin amb l'associació per fer aquestes activitats, com has dit abans, dissenyar un tipus de moda per tenir un impacte social, o anar al liceu... Generem convenis, generem col·laboracions, no? Perquè el que fem és volem apropar-nos a la normalitat. I la normalitat és poder anar al liceu, poder anar al cine, poder anar... No només oferim una sèrie d'activitats que són necessàries, no? Com és la fisioteràpia, la logopèdia, els grups d'ajuda mútua pels socis i pels familiars, sinó que fem convenis de col·laboració culturals per tal de poder accedir a la ciutat de Barcelona. Sí, ara volem també fer ioga, anem innovant, vull dir, també no fer sempre el mateix. Jo no els hi segueixo el ritme. Sí, la veritat és que un cop agafes el d'allò vols perquè veus que tens capacitats, no? Al final. És que és veritat que quan pensem en ictus, pensem que és una malaltia greu i que té una recuperació mèdica, però a mi, per exemple, no em ve el cap que després és necessària una espècie d'adaptació social. Bé, més que la societat s'adapti a gent que hagi patit un ictus. Això és una cosa, doncs, que jo com a mínim és veritat que no tenia present, i ara que m'has dit això de la roba m'ha sorprès, perquè clar, no ho tinc en ment. Podrien dir, si parlés algun alumne de l'ECI, de l'Escola de Disseny, vull dir que van participar en el projecte, van quedar tan tocats, van dir, ostres, de veritat. Alguns no volien participar al principi perquè els hi feia por, no? La por que diem a un malalt cerebral, no? De dir, no sabrem. Vull dir, es van quedar meravellats. Dic, el hashtag és disseny per la inclusió, si algú vol mirar tot el que s'ha anat penjant, vull dir, és al·lucinant, i el projecte va ser tan maco per nosaltres que ens va empoderar. Després vam fer un shooting amb fotos, tot allò, va ser superdivertit, ens vam sentir persones, no? Amb drets i Són coses que nosaltres, los bípedos, que jo dic, considerem coses trivials totalment, no? Perquè no hem tingut aquesta dificultat, però en el moment que et trobes en un procés de rehabilitació i de superació de l'ictus, és vital. Hi ha una cosa que has dit que m'ha agradat molt, que has parlat de recuperació de l'ictus. Hi ha una part de recuperació, però aquí lo bàsic és la rehabilitació, que són conceptes diferents, és a dir, és tornar a habilitar tot el rol i tot el que jo feia d'una manera diferent o adaptada. Clar, t'han d'ensenyar a vestir-te, perquè clar, si ja... jo era dretana i ara m'he fet esquerrana. Això m'han ajudat terapeutes ocupacionals. Com posar-me unes sabates i a més el que busques és fer les coses per tu mateix, és tu objectiu, no? No dependre de ningú, que posar-me jo la jaqueta, posar-me les botes. I això t'ajuden els terapeutes, que per això és important, i també volíem a l'associació que hi hagués aquesta figura, perquè tenen aquesta visió que no tenim les persones que no som professionals. I podríeu dir que aquesta associació és per tota la vida, no en el sentit que necessitis estar sempre allà ficat, sinó en el sentit que la gent que coneixes o les activitats que fas, doncs, t'atraguin, facin que tu vulguis quedar-te sense necessitat, quasi, no? Sí, això és per tota... És com l'ictus és per tota la vida, això no és cura. L'associació està aquí per tots els moments vitals i que són molt importants, perquè quan jo vaig arribar a l'associació, que feia un any que havia patit un ictus, que tenia l'autoestima pel terra, que creia que no servia absolutament per res i que mai més tornaria a viure, no? Vaig veure gent simpàtica, alegre, que no podien parlar però reien tota l'estona. Jo dic, ostres, i clar, és el que a vegades em diu la gent, no sé com t'ho fas, a veure, perquè vull viure. I recuperar les ganes de viure és que és molt important, i hi ha una frase que a mi m'agrada, no? Vull dir, si hi ha una vida salvada, s'ha salvat una vida, jo crec que mereix ser viscuda amb dignitat, crec jo, Llavors hem de donar recursos, donar visibilitat a... Després està tot el tema de la diversitat funcional, que és la lluita constant, no? Que es tingui en compte els nous comerços, que posin una rampa, perquè veig
comerços nous que encara estan amb un graó, vull dir, la gent que va en cadira de rodes no pot passar. Ja no parlo només d'ictus, esclerosis múltiple, etcètera, ELA, no? Vull dir, vas en cadira de... No, anar en cadira de rodes, jo vaig estar un any i pico en cadira de rodes i és molt complicat, te sents molt malament, vull dir, i clar, jo tinc dos nens petits i volíem anar al cine, volíem anar al teatre, ostres, era horrorós, em sentia molt malament, era a vegades com si em fessin un favor, no? A vegades això és que falta molta visibilitat, molta. Per quin motiu hauríem de col·laborar amb la vostra associació i de quina manera ho podem fer? Bueno, podeu col·laborar de forma de voluntari, no? Pues oferir-te, jo sé, informàtica, ostres, pues fem un taller d'informàtica, o m'agrada el ioga, ara volem en Yoga Sin Fronteres, que també és una entitat. Intentem fer moltes col·laboracions, també que ens seguiu a les xarxes, Ictus Barcelona, a Facebook, a LinkedIn. Per a l'Ictus Barcelona, que podeu consultar i veure totes les activitats que anem fent. Ara jo crec que con el rollo millennial i la nova generació agafa més tranquil això de l'Instagram. Sí. També estem a l'Instagram. De fet, la Glòria és una de les responsables de comunicació i està on fire. Però ha ajudat també la Covid, això, a que la gent digui, ostres, doncs m'he de posar les piles, perquè si vull estar al dia de lo que passa, ara mateix hi ha gent que no té tele, Bueno, jo estic a punt ja de retirar-la, perquè... Per poder tenir aquestes persones a les xarxes socials i mantenir contacte durant la pandèmia, ara fem cursos de xarxes socials per trencar aquesta escletxa digital. Nosaltres ho veiem supernormalitzat, però hi ha persones que no havien entrat a un Instagram o a un Zoom mai. Clar, ara que has tret el tema, com va funcionar la vostra associació durant el confinament més dur? Bueno, vam fer molts directes per Instagram, també pues, això per Zoom, vam fer algun curs estar a Zoom i també pues, els hi fèiem, els que els hi costava una mica més, hi fèiem 4 d'allò de com fer-ho, no? I bueno, la veritat és que es va intentar fer petites quedades molt individuals, a la mínima que s'obrien una mica doncs, grups de 4 o 5. I bueno, hem fet gimnàsia per videoconferència. El que vam fer va ser mantenir un ritme cognitiu i físic actiu en el moment que fos precís. Sí, després els GAMs es continuaven fent per Zoom, benestar emocional, tenim un taller també per familiars. Ara hem fet art de teràpia, que ha tingut un èxit brutal. Hem fet un conveni... és que, bueno, hem fet moltes migues amb Ojalà Projects, que hem fet aquest projecte de disseny per la inclusió, que ens hem enamorat tots d'aquest projecte. I, bueno, us convido a seguir molt les nostres xarxes. És una forma de col·laborar, Fer difusió. Fer difusió. Al final demanem això. I perquè hi ha molta gent, encara em sorprenc, vull dir, jo visc a Badalona, vull dir que no visc en Olesa de Montserrat, i hi ha gent que està sola i no van a cap puesto, i és jove. Vull dir, l'han donat d'alta, no diré on, i ja està, i no fa res més, i no parla, no va un logopeda, no va a una associació. I llavors em van trucar perquè, bueno, per conegut, vull dir, cap associació, no? Un conegut que sabia que jo tal, i em va dir, és que vull parlar perquè em fa vergonya sortir al carrer. I jo, no, dic, tens que venir a l'associació ràpidament. Vull dir, que hi ha molta gent al sofà. Vull dir, nosaltres fem una tasca important que és treure la gent del sofà, i hi ha més gent al sofà jove del que ens pensem. Hi ha el taxi adaptat, que també tenim que lluitar molt per això, vull dir, no és cap luxe, no és un luxe, ja m'agradaria agafar el metro i anar de boli com feia abans, doncs no. No sabia ni que havia en algunes parades ascensor, i vaig dir, bueno, ara l'haig de fer l'ascensor, però clar, és que no tinc un altre, no és un luxe, i tenir places d'aparcament tampoc és un luxe, perquè jo tenia que donar voltes per arribar a l'associació i no poder aparcar o el meu marit no em pugui deixar, suposa caminar 10 minuts, que això per mi és molt. Vull dir, bueno, podríem estar hores aquí parlant. Sí. Però bueno. Bé, jo tinc una pregunta que em ronda pel cap des de fa una estona i està més relacionada amb la infermetat en si, amb la malaltia de l'ictus,
i és si hi ha alguna manera de prevenir-lo o és espontani. No és, Això t'ho contestaria molt bé un neuròleg, intentaré fer-ho de la manera millor possible. Hi ha moltes maneres, al final és portar una bona alimentació, evitar el sedentarisme, mantenir-se actiu. Òbviament hi ha moltes variables, hi ha moltes malalties genètiques que ja comporten un ictus com a conseqüència, i hi ha malalties rares, no? El concepte aquest. Hi ha persones que tenen malformacions arteriovenoses que no es manifesta mai al llarg de la vida o sí que es manifesta. És un concepte molt ampli, al final és fer prevenció, portar una vida molt proactiva. Jo soc molt de mindfulness, molt de ment positiva, però ningú està exento de patir un ictus, per tant, d'aquí la sensibilització i la prevenció des de l'escola. Volia apuntar que nosaltres tenim al darrere, no? Tenim a la Fundació Ictus, no? Que és més per investigació, té moltes relacions a nivell a Catalunya, però a Europa també hi treballem molt i és molt enriquidor perquè estan bastant per davant en moltes coses, no? I ara hi ha una campanya que és per donar classes als nens de com han de trucar un 112. Vull dir, el meu iaio o la meva mare se li torça la boca, no sap què passa, s'ha caigut, no sé què, 112. Això no t'ho ensenyen a cap puesto. De fet, jo crec que si hagués estat sola, no sé què hagués fet, perquè... És una malaltia tiempo dependiente. No pots trigar, no pots dir tinc una sintomatologia i no vaig al metge, sinó que té un temps i és tiempo dependiente. Cada minut moren aproximadament 2 milions de neurones i, ojo, que es diu ràpid. I a més, a nivell europeu sí que s'estan posant les piles perquè això anirà més. Cada cop estan calculant els costos que representarà la societat, que cada cop augmenta més la vida, l'edat ara no sé. Però, clar, vius més, però tens més malalties i més discapacitat. Això suposa un sobrecost enorme. Hem de tenir en compte que aquí a Espanya l'ictus és la segona causa, si no m'equivoco, de mort. Tot i que aquí a Catalunya hem sigut capdavanters en el tema del codi ictus. Sí. Perquè quan dius, en el cas del meu marit va dir que la meva dona se li torça, no pot parlar i ja van dir codi ictus. I això ha salvat, igual 3 minuts són no sé quantes mils de neurones que t'estan salvant de potser poder moure el braç. Estem parlant de coses molt sèries. S'ha activat tot un procés assistencial perquè tothom estigui preparat i actuar en aquella persona el més aviat possible. Clar, igual això m'ha comportat poder parlar, algo tan simple, no? Vull dir, afecta cada cop, si l'hem més greu, afecta més, no? Gina i Glòria, moltíssimes gràcies per venir aquí, dues representants de l'Associació de Superar l'Ictus, i això, de continuar conscienciant a la gent sobre aquesta malaltia. Moltíssimes gràcies. Set ràdios i 20 hores de directe. Ràdio Associat, veus unides.